Jo us presentaré els, els tallers, eh, la conclusió dels tallers, i de fet, ni tan sols la conclusió, us presento les companyes de serveis socials de l'àmbit de l'execució penal, que faran les conclusions amb la mida del possible, perquè ui, amb la mida del possible, perquè estem molt justos a temps. No, em sentiu? Sí? Em sentiu? Vale. Llavors començarem amb la Beatriz Zancada, que és treballadora social al Centre Penitenciari Homes de Barcelona, i és, bé, és una persona una professional coneguda per tots i ens presenta les conclusions fetes al taller del mm, Brufau, Roger, eh, que tenia a veure, de, com sabeu, intervenció social en la comunitat amb les famílies. Sí? Vinga, endavant, gràcies. Bueno, Eh, que, que estic impactada eh, perquè esteu aquí tots els companys eh, i que esteu tots molt guapos que des d'aquí a dalt us veu a tothom superguapos i que, bueno, i que molts de vosaltres us els meus mestres i això me'n congratula molt bueno, ara eh, he de dir que, que, afortunadament gràcies al Roger ens han fet un taller molt divertit hem jugat molt i jo ens hem regut i ens hem passat molt bé i ens ha fet pensar, pensar coses que, com ha dit la Bane en la seva presentació, doncs coses que fem diàriament i coses que fem amb les famílies i coses que fem amb l'inter. I, I aquest joc, m'aixeco, eh? Aquest joc que veu aquí són les coses que he, hem fet, no? Són les històries, perquè tot els Legos, això, són històries que hem fet amb una pregunta, perquè és un lloc que el, el Roger ens ha, ens, ui, és que no estic acostumada, eh? ens ha fet una pregunta i arrel d'aquesta pregunta que era com, com poder fer que la família s'impliqui en la nostra tasca, en l'ajuda amb l'inter, doncs hem construït una història, ens hem dividit per grups i cada grup ha fet una seva, la, la seva història amb els legos que tenia allà baix. Hem jugat com nens, eh? Aquesta narració de cada història han sortit diferents, eh, bueno, diferents eh, tipus d'acercaments de, de, a les famílies no? i les conclusions que ens han, arribat amb aquest, amb aquest taller és què pensem quan tenim a la família davant i com podem fer perquè ens ajudi a treballar juntament amb l'inter. No? Llavors hem construït gairebé t'ha sortit molt el tema de la, de la proximitat amb la família i aquesta proximitat amb la família com la fe, no? sempre s'han dit que nosaltres hem de ser el pont, el pont entre l'intern, el medi penitenciari i la família, aquesta família que en aquests moments de crisi és la que veritablement està fet de recurs, perquè és un recurs molt important en aquest moment. I llavors el pont que nosaltres tenim és un pot accessible de llibertat on la família se pot apropar des de, la, des de bé que ell faci la demanda o bé que la faci el propi inter. Nosaltres hem de ser, eh, d'escoltar i, de i, de, i de pensar que, de, que la família és lliure d'apropar-se a nosaltres. Una altra de la conclusió que hem arribat és que la nostra tasca eh, amb la família és de fer, d'acompanyar d'acompanyar, perquè la institució penitenciària és molt grossa, és molt gran i causa molt, molt, molta por, no? I les famílies moltes vegades venen amb por i venen perquè no, no saben que, que és... Sí que saben que és la presó, però què es fa, com se treballa, què fem, quina és la nostra tasca, no? I això, amb l'acompanyament, poder aconseguir objectius per poder modificar eh, eh, poder modificar conductes o vivències que té l'inter per poder treballar el, el cas a l'intern juntament amb la família també hem parlat d'aquesta paraula tan bonica que ara s'utilitza en tots els llocs, que és l'empoderament de la família, fer-la responsable de la tasca que fem nosaltres amb l'inter. I l'ajuda, clar, en aquest cas, de, de, de nosaltres, que, que són els professionals. Eh, la, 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 batalla, la batalla que tenim és eh, les visites a domicili. Per què? La visita al domicili és perquè poden entrar en l'entorn. Quan entren en l'entorn, quan entren en, la, en casa seva, és una història, una història particular, individual, on, cada, on cadascú té els seus problemes, els seus mètodes de funcionar i nosaltres hem d'observar, hem d'observar perquè a vegades podrem apropar-nos més o, o no apropar-nos o ajudar o no ajudar i ells han de ser els, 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 els membres a tot d'aquesta ajuda. I bueno, i per concluir, perquè suposo que n'hi ha molt poc de temps, eh, doncs, aquest tall, sobretot, eh, el que, ens, el que ha marcat és la l'obertura, oferir la nostra experiència eh, d'una manera oberta, on, on malgrat estic d'una manera institucionalitzada i que la institució marca molt, que nosaltres sapiguem moltes vegades trencar a, a, a això i poder apropar-nos més a les famílies i per poder ajudar més a a a, a la tasca a a, a pressó amb els interns. I bueno, i moltes gràcies i i res més. Molt bé. Gràcies, Bea. Eh, segon taller que hem treballat amb la Emma Carbonell i també amb l'Elvira Martínez, que és una altra companya eh, que tots coneixeu, coordinadora, cap de l'equip de treball social en aquests moments del centre obert, medi obert, i ella també ha intentat recollir les conclusions. Jo destacar que en aquest taller he pogut participar una miqueta més i també agrair, tot i que ara ja no ens acompanya, el senyor Juanjo, que bueno, ha estat un testimoniat, testimoniatge directe d'una persona usual del CIS eh, i que també doncs, ha estat a la presó i ha sortit fa poquet. Llavors també des d'aquí volíem donar les gràcies perquè ha vingut a estar amb nosaltres i a veure què pot recollir també la Emma, ai, perdó, la Elvira aquest temps tan, tan justet. Gràcies. Ara, Ara? Sí? sí? Bé jo també en primer lloc li volia agrair a la Emma una mica tota la resposta que ens ha donat a les nostres inquietuds, ja que els, les persones sense sostre és un gran problema que ens trobem actualment a les presons i cada més cada dia va creixent aquest tipus de població. I realment ens trobem que estem mancats de recursos. Ens ha clarificat molt una mica com actuar i com funcionen, que això ja és molt. I en segon lloc, també agrair-li mmm, la possibilitat que ens ha donat de veure com un usuari del seu servei i del nostre servei també, eh, com se sent i com es veu des de la seva perspectiva, perquè no és el mateix veure'ls a dins de la presó com cop han sortit. Gràcies, Emma. Bé, llavors en el nostre taller el que hem posat en comú des de diferents àmbits, ja que igual hi havia persones que treballaven en el medi obert com en el medi tancat, és les dificultats que es trobem a l'hora d'intervenir en aquest tipus de persones que no tenen llar ni sostre ni família, perquè no és només que no tinguin sostre, és que no tenen família ni amics la majoria. Llavors, un dels principals problemes que tenim a l'hora d'intervenir és la voluntarietat de l'usuari, ja que moltes vegades no és ni conscient de la problemàtica que té i ens costa molt que s'adhereixin els recursos. O potser van i els pregunten a vostè per què ha venit. No, a mi és es que m'han dit que vinies. Vull dir, no són ni capaços d'expressar la problemàtica que tenen, eh? ja que la pròpia presó és un sistema exclusiu i encara els margina més. I es troben molt desvinculats el que és l'exterior. Moltes vegades no saben ni agafar el metro, no saben ni que hi ha línies noves. Vull dir, és realment una sensació de solitud davant de la selva, que és la societat. És així, eh? Bueno, després també eh, hi ha problemes pràctics a l'hora d'empadronaments, a l'hora de dels menjadors socials, eh, de com se tenen que vincular, com ho tenim que de derivar, tot això sembla una mica petit però ara de veritat són problemes que realment a vegades són dos dies de feina eh, perquè és així mateix. Eh. Per part dels professionals també trobem moltes vegades que hi ha desconeixement dels recursos perquè hi ha tants, tant a nivell municipal com a nivell de les l'Església com a nivells ONGs que realment és que tampoc no els arribem a conèixer. És important que fem tots un esforç, que els unifiquem i que puguem tindre consciència del que hi ha i com podem utilitzar-ho. També seria necessari, per el que hem vist, d'un circuit o d'un protocol, ja que cada... Cada lloc té el seu circuit i tampoc no sabem com incidir per poder treballar i remarcar també que el que és molt important és treballar en xarxa. No treballar cada un a lo seu, sinó treballar amb el mateix objectiu. Això és molt important. És molt important també, hem detectat nosaltres, poder es començar a intervenir en els casos abans que surtin de la presó, per poder derivar-los, per, per poder fer un itinerari i un pla de treball amb temporalitat i establint compromisos per part de la persona sense sostre. Llavors, només acabar remarcar que les persones sense sostre són les perso és la població més vulnerable i que té més dificultats de la que està empresonada. Eh? Només això és. Molt bé, gràcies, Elvira. Bé, finalment el taller que ha dinamitzat la Melinda Jiménez i la Sandra Aguilar treballa amb la xarxa comunitària des d'un servei social especialitzat. Jo m'he pogut passejar un moment i també he sentit experiències des de territoris que m'han semblat molt interessants. O sigui que treball social, comunitari, en fem. A Barcelona m'ha semblat sentir doncs, amb més dificultats, però en tot cas ara, si us plau, la Mercè Herrera, també treballadora social del Centre Penitenciari Homes i una gran... Sí, sí, perdó. Centre, -2. centre -2. <laughs> vale. Gràcies per la... Doncs ella ja intentarà també recollir una miqueta les, les, els comentaris que heu fet de les conclusions del taller. Gràcies. Hola, uh, gràcies sobretot a Melinda i a Sandra que realment ens han obert una, com una finestra al treball comunitari perquè en principi quan, quan vam parlar de treball comunitari nosaltres, es van, elles van preguntar vosaltres feu el treball comunitari? I jo vaig dir no, nosaltres no en fem, realment no en fem. A Barcelona després ara en el grup que, que hem fet nosaltres, que ja hem tingut la sort de que aquí hi havia gent de, de Lleida, de Tarragona i de Girona, ens han dit que elles sí que en fan. bueno, suposo que això té que veure amb que aquí a Barcelona, pues, clar, tot és molt gran, es dispersa molt, i, i aquesta gent que treballa més en, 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 localitats més petites pues, doncs tenen més oportunitat de fer treball comunitari. Resulta que el treball comunitari eh, és molt important i nosaltres que treballem amb els interns que han de tornar a la comunitat, pues, doncs d'alguna manera mh, ho tenim allà com un treball, hem parlat d'un treball social residual, o sigui, fem treball social individual, familiar, grupal, però el treball comunitari el tenim una mica oblidat. I penso que gràcies a elles, que també treballen en un servei social eh, específic, eh, pues ens han obert una mica la, la, les mires, les... Pues que nosaltres també podem, podem treballar en aquest sentit. Eh, llavors, eh, què ha sortit? Ha sortit, bueno, pues totes hem treballat amb, un, amb una tècnica que és la DAFO i llavors hem pogut eh, expressar les nostres debilitats com a servei, les fortaleses, les oportunitats que tenim tant a nivell intern com a ester i ens ha faltat temps perquè resulta que jo pensava que seria un, un, un taller que, que la gent no no estaria molt motivada perquè és un treball que no practiquem molt i resulta que, que, que ens hem entusiasmat allà parlant que no acabàvem mai. No? Eh, jo penso que no, no vaig a explicar molta cosa més perquè crec que la conclusió és que que tenim que, que fer més treball comunitari, que l'experiència de la Sandra i de la Melinda eh, ens ha ajudat a veure que nosaltres també ho podem fer i que l'experiència de les companyes de Girona, de Tarragona i de Lleida eh, ens pot servir d'exemple de, de, i de model i, i elles ens podrien explicar moltes coses. Mm, gràcies. cas intentarem recollir les conclusions, vull dir, encara hem de treballar una miqueta per poder penjar-les i que tothom pugui accedir, fer comentaris, sabeu que tenim a Catalunya com a plataforma, que podem entrar, si no cada dia sovint, perquè sempre intentem penjar coses interessants i això serà també important de poder recollir. Anirem una mica més, si ens permeten, a territoris a, a buscar models i intentar, malgrat les dificultats, cortats de Barcelona perquè és molt molt ampli. Moltes gràcies a totes i a tots.